Fas de tot cada dia i el greix no baixa? Parla'm del teu son. Quan respectes el ritme circadiari, és a dir, el teu rellotge intern, el cos utilitza millor el greix. En tipografia, un petit espai canvia tota la lectura. En nosaltres, petits ajustos canvien com el cos prioritza l'energia. Al matí, llum natural en despertar per sincronitzar el rellotge intern. 3 minuts a la finestra ja ajuden a activar-te. Al vespre, abaixa llum i activa mode nocturn. Les pantalles fora amb temps. El cervell llegeix nit i apaga la fam tardana. I a la nit, hora d'anar a dormir estable i habitació fosca, fresca i silenciosa. Comença avui triant una opció. Llum natural a llevar-te, mode nocturn al vespre o hora fixa de dormir. Sé que ho notaràs. No oblidis seguir-me. Demà, a les 7 de la tarda, continuem amb la part 2.